Sumen Banyoles ha lliurat a l'equip de govern un llistat d'una quarantena de projectes que voldrien veure inclosos al pressupost municipal de 2022. Al mes de juliol, tots els grups municipals de govern i oposició es van trobar per parlar sobre el pressupost de l'any vinent i des del govern es va demanar a la resta de grups que els fessin arribar propostes. Aquest dijous, Sumen Banyoles va entregar el llistat del que consideren necessari que es tingui en compte en l'exercici vinent. Són aportacions que ja han fet arribar en anteriors ocasions i que han volgut tornar a enviar. Entre les prioritats hi ha les polítiques d'habitatge, com la creació d'ajudes pels lloguers i la regularització dels preus. Així mateix, proposen la creació d'una borsa de locals i habitatges buits on propietaris i llogaters es puguin beneficiar. Recentment doncs, coneixíem que hi havia aquestes 12 famílies en risc de desnonament. Per nosaltres això és gravíssim. Considerem que des de l'Ajuntament no s'estan fent les polítiques d'habitatge corresponents per evitar totes aquestes situacions. La Covid ha fet molt de mal a molta gent. Hi ha una crisi evident i molta gent s'està quedant això, o bé que no pot pagar o bé que s'està quedant sense la llar o alguna cosa o altra, no? Tothom té les seves dificultats i en aquest cas tenir una vivenda és algo bàsic. I creiem que s'hauria de fer una borsa d'habitatges buits, que n'hi ha moltíssims a la ciutat de Banyoles, concretament a la zona més del centre. Altres propostes són l'augment d'ajudes per a entitats i la creació d'una casa d'entitats, la creació d'una àrea d'igualtat o la creació d'un espai recreatiu d'oci juvenil. Des de Sumen Banyoles també consideren que és necessari incidir en els temes mediambientals i de la millora de la sostenibilitat, com el canvi de l'enllumenat per llum LED als equipaments, la instal·lació de calderes de biomassa, la creació de minideixalleries o la creació també d'una nova zona d'esbarjo per a gossos. Apostem molt pel tema del medi ambient, com hem anat treballant ja durant aquests 2 anys, sobretot pel tema de la mobilitat, on hem apostat moltíssim, no? Creiem que la mobilitat de Banyoles ha de canviar molt i sobretot s'ha d'incidir molt amb el tema dels carrils bicis. Banyoles encara no està totalment connectada i pensem que s'ha de fer una aposta, no? de cares al futur. D'aquí 4 dies no sabem què passaran amb els cotxes i bé, pensem que una aposta molt, molt clara és aquest canvi amb el tema dels carrils bicis. A partir d'aquí també tenim un canvi climàtic que ens està apretant i creiem que una aposta hauria de ser el tema dels canvis d'enllumenat tant al carrer com als equipaments municipals i el tema de les energies renovables a tots els equipaments municipals. En el llistat també s'aporten algunes propostes per les ordenances fiscals, com bonificacions de l'IBI per instal·lar plaques fotovoltaiques als habitatges, bonificacions d'aquest mateix impost durant 5 anys per la construcció o rehabilitació d'habitatges i també bonificar fins al 95% l'ordenança fiscal de l'impost de construccions i instal·lacions per mesures d'estalvi energètic i energies renovables i bonificacions en l'impost sobre vehicles de tracció mecànica per vehicles elèctrics i híbrids.